Josep Conill, filòsof, tens publicat un llibre sobre una persona molt desconeguda aquí a la comarca del Berguedà, Helena Jordi, la reina del Pardalet. Sí, Helena Jordi era una noia de Cercs que va venir a viure a Barcelona, bueno, va viure a Berga, va viure a Barcelona, i allà va conèixer una colla d'actors, estem parlant del 1890, que com que era jove i atractiva i volia fer teatre, doncs la van ajudar, la van promocionar, i és de l'època una mica de la Margarida Xirgo. Era autodidacta, tenia molta gràcia, no tenia evidentment la formació ni literària ni teatral de la Margarida Xirgo, però com a empresària, amb el Josep Sampere, van arribar a tenir el Teatre Espanyol, allà va ser unes llargues temporades de vodevils, tots dos es caracteritzaven per l'elegància, l'Helena Jordi es comprava els vestits a París, era una dona que viatjava, portaven els vodevils francesos que els traduïen aquí, i el Josep Sampere doncs, també era un home que tenia tota una elegància pel teatre més de comèdia, més vodevilesc. Passa que ells van tenir una època molt bona i l'entorn de la preguerra civil va desaparèixer. El Berguedà la desconeixia pràcticament, era desconeguda, i a Barcelona ja només quedaven els cronistes, el Permanyer, el Sempronio, tota aquesta gent que n'havien sentit a parlar. I bueno, vaig estar 5 anys buidant arxius, vaig tenir la sort que em va arribar tot un fons documental de la família, que estava gairebé guardat gelosament, i a partir d'aquí es va fer un llibre en l'àmbit de recerques del Berguedà i la Diputació de Barcelona. Quines anècdotes històriques té l'Helena Jordi que valguin la pena de recordar en l'imaginari col·lectiu nostre? Home, ella tenia una bona relació, tot i que els llibres deien que eren una mica enemics, amb Cambó. Cambó, Francesc Cambó, que era un home conegut, malgrat la seva ideologia conservadora i de seny, per freqüentar doncs, les actrius de teatre i tenia moltes amigues. Doncs hi ha un... l'Helena Jordi va estar a punt d'inaugurar a la Via Laietana de Barcelona, al començament de la Via Laietana, que encara existeix, que l'estan reformant, el Palau del Cinema. Doncs aquell edifici el va fer ella i va estar a punt, tenia el cartell posat, ja l'inauguraven com a teatre Helena Jordi. Són algunes vagues de la construcció i si perdien molts diners van fer que es vengués i ho va comprar ja en aquella època una companyia de cinema, Cinesa. El testaferro de tota aquesta operació, perquè tota aquella zona de l'Eixample, podríem dir, de Ciutat Vella cap a Via Laietana, es va fer en molts solars municipals. I, però, bueno, és uns solars que no tenen ni la documentació de com van ser venuts, o sigui, és tot un misteri que probablement hi ha moltes intrigues polítiques, l'Helena Jordi era la cara amable i probablement eren operacions del Cambó. Jo es deia la reforma, crec que es va dir, tota aquella zona, aquella ampliació de la Via Laietana. Hi ha moltes anècdotes, vull dir que ella era una dona molt atrevida, molt, molt llançada, ja dic, tenia ja pis a París, molts amants, amants de gent, podríem dir, de la burgesia catalana, un personatge, tot un personatge. I una berguedana, de què el seu vodevil? I en el context de l'època... Sí. No, home, a veure, a Barcelona hi havia dos mons del teatre, un era el Paral·lel i l'altre era Passeig de Gràcia. Passeig de Gràcia eren els teatres de l'estiu, a l'aire lliure, n'hi havia molts, parcs d'atraccions, i allà hi anava la burgesia barcelonina. El poble anava al Paral·lel, el Paral·lel era el centre doncs, des dels cabarets, els teatres de vodevil. Hi van haver en aquell tros del Paral·lel, hi van haver en el seu millor moment a l'entorn de 50 teatres funcionant, 50. Era gairebé com el Broadway de Barcelona. Passa que això s'ha anat perdent de la memòria popular. S'han fet estudis, no s'ha fet... Encara que falta l'estudi definitiu de teatre popular a Barcelona centrat en el Paral·lel. Hi ha cosetes, però no. I amb el tema de l'Helena Jordi, a part de que d'ella tampoc vam poder dir masses coses, però va ser l'oportunitat de fer una mica de recuperació de les obres que es feien,
i això va ser el que va interessar més professors de l'Institut del Teatre, de la Universitat de Barcelona, que donen teatre, respecte de que algú els hi endrecés una miqueta la, aquest tipus de teatre. Què caldria, des de la teva coneixença històrica, per tal de poder recuperar aquesta personalitat de Cercs? Bueno, a veure, aquí vam aconseguir que Cercs hi posessin una placa i una plaça, té una plaça i una placa allà. Probablement són coses que, clar, això, si algun dia, jo ara parlo per parlar, però si un dia, per exemple, no sé, l'Ajuntament de Cercs s'atrevís a fer un premi de teatre amb el seu nom o algun tipus de cosa, probablement es aniria mantenint. Si no, va ser com un bolet que vam fer, aparèixer en aquell moment, va tenir una certa d'allò per córrer el risc de que les següents generacions ja la tornin a oblidar. El no ser d'un teatre, clar, la Xirgo sempre serà la Xirgo, i va anar a Amèrica del Sud, i té instituts dels teatres que es diuen Margarida Xirgo, i era un personatge literari important. En canvi, aquí aquesta va quedar més anònima, com tots els personatges més populars que no tenen aquesta tradició intel·lectual darrere. Vas afegir quelcom sobre l'Helena Jordi? No, ja et dic, va ser per mi una experiència molt interessant de 5 anys, fins a l'extrem, que deies d'alguna anècdota, de que no se sabia on estava enterrada. Vaig descobrir fins i tot el lloc on estava enterrada, el cementiri de les Corts, que eren unes tombes a punt de ser ja posades buidades perquè ningú pagava la contribució ni res. I a partir d'això, almenys també, entren a formar part del catàleg de personatges importants dels cementiris de Barcelona. I llavors no els toquen, ja vam salvar el seu lloc de descans.